smoke tomorrow. Ooh, we can own the night. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. I know it'll be alright. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Ens trobem en el carrer l'Ermita, on es va donar lloc la baixada de la Mare de Déu de Gràcia. D'on la baixen? Evidentment, des de sa casa, des de l'ermitori de la Verge de Gràcia fins a l'Església Major. Però no ho farà soles, ho farà acompanyada de les penyes de l'ofrenda floral.
què és la Mare de Déu de Gràcia per a tu? Què significa? Pues la Mare de Déu de Gràcia per a nosaltres significa tot, és la nostra patrona, són les festes i pues, venim a recibir-la i després a acompanyar-la. A mi una cosa molt gran, o més gran, és la mare dels de Villarreal. Pues la patrona d'ací, de Villarreal, i que li tenim moltíssima devoció. A mi és bueno, una emoció molt gran, tots els anys participar en la festa. La Mare de Gràcia per a mi significa molt, perquè sóc d'aquest poble i per a mi veure-la ja m'emociona. A veure, per a vosaltres, què és la Mare de Déu de Gràcia? Ai, ella més. On està Mari Gràcia? No està, que està Mari Gràcia, no està. No significa res, però a vosaltres la Mare de Déu. Pues és la nostra patrona, és tot, no? Jo, per mi sí, és la nostra patrona, significa tot. Tot el que vulguis donar-li. No te dic la mare, perquè la mare jo no sóc d'aquests pensaments, però que sí, que per nosaltres és la patrona del poble, la que ens porta tot, a la que li deus una devoció i una de tot, un cariño, un voler. Patrona, des que eren xiquets, tota la vida. A més, som de la penya més vella que queda allà, i mira, encara fin quedem.
I que dure.
Visca la Mare de Déu de Gràcia. Visca la Mare de Déu de Gràcia. Visca la Mare de Déu de Gràcia. Visca la Mare de Déu de Gràcia.
Visca la Mare de Déu! Visca! Bona nit. Afortunadament crec que la Mare de Déu ens ha tirat un cable, ha plogut, s'ha pogut fer tot i hi hauria que donar-li les gràcies.
Sense més preàmbul, sols dir que fa 100 anys va néixer una associació en el poble que es dia Els Tretze. Crec que en això està dit. Per no fer-ho molt llarg, la Junta de Festes el que vam considerar és que un centenari no se fa tots els dies i que millor que la crida a la festa d'aquest any la fera gent dels Tretze. El seu president, Valentí Nostror, i Conxita, membres del grup de teatre Els Tretze, que fan una labor incansable, completament altruista, que d'això també crec que sempre n'hi ha que reconèixer. Ells se consideren actors, i encara que no siguin professionals, són actors en majúscules. Sense més preàmbuls, els dos, per primera vegada, també seria qüestió de ressaltar-ho. La novetat, diguem, d'aquesta crida a la festa és que per primera vegada dos persones van a fer la crida a la festa. Bona vespre. Bueno, per ordre del senyor alcalde, es fa saber que es donen per començades les festes del setembre de 2015 i que isca el poble al carrer. Valentín, a mi me tremolen les cames. Això que és per l'altura o pel martiri que t'has fet antes de pujar? Me imagino que per les dues coses. Avant, venga. Hem baixat des de l'ermita amb tradicional devoció. I a la Mare de Déu de Gràcia... Palto, això fa a mi. Vull demanar-li jo que me lleve el tremolor de les cames i m'ajude a començar els de prego. Conxita, ja que la Mare de Déu de Gràcia és la protagonista de la festa, vols que comencem dedicant-li a ella este pregó? Claro que sí. I jo, en el que ens ha passat avui, jo crec que podem estar molt contents. I vaig a dir-li a la Mare de Déu, que bonic com ens ho has arreglat, Mare de Déu de Gracieta, ens has enviat un arruixonet per donar-nos a la festa fresqueta. Mare de Déu de Gràcia, des de que eixes de l'ermita bonica i escultural... Que contenta vas ballant els muscles desportadors que et baixen a Vila-real. Bronzejada sense estar al sol. Dins la frescor de la nostra blanca ermita. Moreneta de natural. Eres gracieta patrona del teu poble, Vila-real. Que bonic ho has escrit, Valentín. T'agrada, veritat? Seguim. Vila-realencs, acollim a la gent que ens visita, obrim-los tots les mans. I mai diguem que som forasters i rebem-los com a germans. Conxita, què es podem aconsellar als pensionistes i als majors? Perquè jo crec que tu te consideres conforme a ells, no? Tu ho sabràs, que tens els mateixos anys que jo. Bueno, els mateixos no, això voldries tu. Tu no tens un més que jo, ho vulguis o no. Deixem d'anys, anem als jubilats. Jubilats i pensionistes, disfruteu tots els dies la festa. I no vos canseu de ballar, però cuideu-vos en el menjar. Sobretot amb l'allioli i l'alcohol, i així n'evitareu tindre sucre i colesterol. Valentín, ara ja no tremole. Com estic d'orgullosa en este balcó on hi ha tant de lloc. Clar, a més acompanyada per la reina i el nostre alcalde, José Belloc. Vosaltres els llauraors que vau fer amb les vostres mans brollar l'aigua en el secà, aneu de matí en jorn a regar els tarongerals. I torneu prompte a casa per disfrutar la festa que ara pregonem a Vila-real. A totes les penyes festeres, colles i quadrilles en general, respecteu l'horari de la nit. Perquè si veí és el que canta, veí és el que descansa. I així respectem a tota la ciutat. Així evitareu que intervinga l'autoritat. Grups que transmeteu públicament la cultura del nostre poble. Toqueu, danseu, feu com els Tretze, 100 anys fent teatre. I que es vegin reflectides les hores de treball
fent-los passar a la gent un bon rato. A tots els mitjans de comunicació local. Premsa. Revista. Ràdio. Televisió. Emeteu notícies de la nostra festa, d'esta setmana gran de Gràcia. Llanceu la veu a tots públicament, transmetent la notícia del poble vilarealenc. A tota la població infantil, tant xiquetes com xiquets, jugueu en els casals, places o carrers. Les vacacions s'acaben ja. Jugueu sense parar, que després el més important per a vosaltres és el curs escolar. I a aquestes xiquetes que ens acompanyen, que formen part del protagonisme fester, ho direm públicament. Amb una reina tan bonica i un acord d'honor que ens deixa en bon lloc, pot estar orgullós de vosaltres el nostre alcalde, José Belloc. Valentín, m'has posat la carn de gallina. No patisques. Gallina vella, mira, bon caldo. Pues pollastre vell no trauràs ni caldo d'ell. Vale, va, deixem de gallines i pollastres i anem ara a les nostres penyes. També protagonistes de la festa. A les penyes del meu poble demane participació i comprensió. I així demostrarem que Colàs fa una bona organització. A la merla, algú sobra, all i oli, anem fent bandolers, barrufa. Barrufet, vell i avant, beatos, bé que jo, veu i fuig. Veu i fuig, eixemple de Vila-real i en la nostra festa que celebra aquest any el seu 25 aniversari. Seguim també amb les penyes com la Desvari, Boletó, Borratxó l'Últim, Capsots, Casal i Punt, Cèltic Submarí, Cordellat, De Farra, De Gaidonet, D'Esquici, Disbauxa. S'acabaran els bous, soparem. Després ballarem un passo doble, el ball de l'anguila o un valset. Vos ho recordem també a... Balconet, el bigot, el xollo, el colocó, el fadrí, el furó, el guetó, el macarró. No vos fieu del bou, que ix per el carreró. El moscardó, el mosset, el reclam, el sifó, el soll, el tonell. Els de sempre, els joves, els marejats. Pues que no beguen tant. Això és una penya? No, dona, no, que no beguen i així no es marejaran. Els porxes, els batussats. Bona penya festera i molt organitzats. Feixu, fent festa, goluts, grans i menuts, guaiabó. Cala abuela, cala xata. Pues si tens set, té una bona horxata. Cacauets, la batussa. La contra, la despertar. Oh, segur que faran una bona mascletà. La fusta, la moixaina. Sentiu música moderna, però també de dolçaina. Seguim en la sisa, la titubà, la vila, la xamba, xisclà, la baello. La bellot, l'embolic, l'embut, l'esclafit, el polsador, l'esquella, l'esquitx. L'estraperlo, l'esbalot, maumats, mai tenim prou. Doncs estireu la corda del bou. Malfardats, morapio, Mustafà, no problem. Després de berenar es farem quatre tramussets, dos tramussets i un deuet. Vos ho recorde també a la colla meua el coet, passaig de rosca, pata negra, pensat i fet. Penyae, picú, pocs i bojos, pocs però bons, postiguet, quin comboi, rabassuig. Ratonera, ressaca, rovelló, samfaina, sarau, sempsinot. Sense perres. Poques coses sense, faran. Sense rastre, sin agua. Ah, sin agua, pues serà una penya de secar. Seguim en altres penyes, sin sorciste. Ta mare ho fa millor, tio Canya, Toguego, Trabugús, Trocoló, Xuximorri. Veodós, Vermelló, Guallaró, Xanglot, Xafarrop, Xafarrup i Xafarrates. Aneu al bou en espardenyes i no amb sabates. Estes últimes són per a nosaltres com les primeres, com són xarpot, xequebou, xequinfunfa, xergà,
I per últim, xorles en borles. Sí, que van despullats. No, dona, no, això és el nom de la penya. Bé, acabem esta cridar festera recordant a tota la població. Des del més jove al més major, tant veïns com visitants. Estos dos actors destrets desitgem que visqueu en pau la festa. Que la Mare de Déu de Gràcia ens empare. Que isquen els bous ben valents. I les vaquilles valentes. Que visquen els vilarrealencs. I les vilarrealenques. Visca la Mare de Déu de Gràcia. Visca. Visca Vila-real. Visca. Molt bones festes. Senyor alcalde, autoritats, Junta de Festes, Dames de la Ciutat 2015, vilarrealencs i vilarrealenques, pobles veïns, bona nit a tots. Com cada any, l'estiu va preparant-se a poc per a rebre la nostra patrona, organitzant molts actes, preparant i engalanant els carrers de la ciutat, amb esdeveniments esportius fins a arribar al dia d'avui. Per fi hem rebut amb els braços ben oberts a la nostra patrona, perquè les festes en el seu honor ja són ací, aquestes festes que tant estàvem esperant. Ja està ací la Mare de Déu de Gràcia, i com a reina de les festes d'aquest any, vull animar-vos a gaudir d'aquests dies especials que ara encetem, com ho vas fer al mes de maig. Tan sols és una setmana plena de festa i germanor, i per això us demane que gaudiu d'aquestes festes. I és que com a vilarrealenca que sóc, em sent molt orgullosa de ser jo la que estiga fent aquesta crida a la festa. Aquestes són les nostres últimes festes com a Reina i Dames 2015. Ens esperen uns dies esgotadors, de gaudir de cada acte, de viure al màxim aquestes festes. Però us assegure que per més cansades que puguem estar, anem a traure totes les nostres forces per a tindre un somriure per a tots. Tenim tantes ganes com vosaltres de començar aquestes festes i de gaudir de tots els actes programats, dels concerts, dels concursos de paelles, dels bous, de la xulla, però sobretot de no deixar cap moment per viure. Vull reconèixer tot el treball i esforç ben fet de la Comissió de Penyes, de la Junta de Festes i de l'Ajuntament de la nostra vila, que amb molt d'esforç i treball esgotador s'encarreguen de que tot estiga el millor possible per a tots els ciutadans i que tot isca com tots volem. Ja que estic, vull donar-li enhorabona a les meues dames per representar tan dignament en el mes de maig i durant tot l'any a tots els vilarrealencs i d'haver sabut portar la banda honradament i, sobretot, del bon companyerisme que en fe les cinc, perquè sense vosaltres tot això no haguera sigut el mateix. Per finalitzar, desitge que tots gaudiu d'aquestes festes, que isqueu al carrer, que us junteu amb els vostres familiars i amics i que participeu del nombre més gran d'actes possible. Les festes són per als ciutadans i sense vosaltres no tindrien cap sentit. Vosaltres sou el poble, sou qui feu gran aquesta ciutat. Al costat de tots vosaltres, la meua cor d'honor i jo tractarem també de donar-li color i vida a la festa. Així que oblideu tot el dolor durant aquesta setmana i passeu-lo en gran i sobretot amb coneixement. Visca Vila-real i visca la Mare de Déu de Gràcia! Esta clau simbolitza que no perds mai aquesta il·lusió i aquesta somrisa i pensa sempre que la clau de la festa que no decaiga, que Vila-real ha de ser diferent a tots. Per a finalitzar, el senyor alcalde donarà a les dues persones que han fet aquest magnífic pregó un xicotet detall commemoratiu. Y a la hora que se retire, la foto condiciones.